Uns trons eixordadors recorren la vall i esparveren els isards. Uns terratrèmols eslavissen les tarteres de les vessants. I la tramuntana m'encega i em talla la pell amb les seves ràfegues. Tot això es deu a dos gegants. Dos gegants que combaten i a cada xoc d'espases els segueix un gran espetec. A cada passa que fan tremola el terra i a cada moviment desfermen els vells. Endavant, intro! Ei, què passa, gent? Això és Mitologia quilòmetre zero, llegendes i rondalles de la mitologia catalana. I jo sóc en Sergi. Després de 4 capítols ja toca fer alguna llegenda sobre gegants, que dels éssers imaginaris de la nostra mitologia segurament són els més abundants. De llegendes en tenen un munt. Tant és així que gairebé cada poble-ciutat mitjanament gran té els seus gegants. A mi m'agrada pensar que per nosaltres són com els meques per als japonesos. I a vegades em pregunto, com seria un anime de gegants catalans? Potser caldria donar-hi alguna volta, però m'agrada la idea. Res, parlem del que ens ocupa. La llegenda que us narraré és la de la Fossa del Gegant. És una història que s'ubica fa molts segles i posa nom a un cim del Pirineu Oriental, que és on se suposa que passa tot plegat. Per anar al pic de la Fossa del Gegant haurem d'anar a la Vall de Núria, al Ripollès. Des d'allà, seguint el torrent de Nou Fonts i el de Nou Creus, 1 hora i mitja aproximadament xinutxano hi podem arribar. Si us fa gràcia anar-hi, teniu un enllaç a Wikiloc de la ruta a la descripció d'aquest vídeo. És una excursió que, si ja teniu el costum de fer caminades, no té gaire dificultat. Cal dir també que s'hi pot accedir per l'altra banda, per la vall de Carençà, a Conflent. O també fent la ruta de l'Olla de Núria, ja que és un dels cims que la formen. Doncs, explicat tot això, comencem la llegenda. Fa més de 1000 anys, l'imperi carolingi s'anava extenent per tota Europa, i amb ell el cristianisme. En aquells temps, Catalunya encara no existia com a tal, i tota la península ibèrica era governada pels musulmans. Els francs feia temps que intentaven creuar els Pirineus per conquerir-la, però la serralada era un mur inexpugnable. Entre valls i muntanyes hi va haver una infinitat de batalles, però gairebé sempre els sarraïns en sortien vencedors. La llegenda diu que l'exèrcit musulmà tenia una arma infal·lible. Era ni més ni menys que un dels seus cabdills, el gegant Ferragut. Era tan alt com una torre, tenia una força descomunal i la pell més dura que l'acer. Quan entrava en escena, els cristians ja ho tenien tot perdut. Els francs portaven els seus millors guerrers a presentar batalla, però el gegant els esclafava en un instant com si fossin formigues. Abans de deixar-ho com una causa perduda, els quedava l'última opció. Van anar a buscar el seu millor guerrer, el gegant Rotllà, que en aquell moment estava lluitant contra els saxons. Rotllà
era un cavaller nebot del rei Carlemany. Com el gegant Ferragut, era enorme i també tenia la pell duríssima. Però, a més, brandava Durandal, l'espasa llegendària capaç de partir muntanyes. L'únic punt feble que tenia eren les plantes dels peus. Eren molt delicades i tan sols trepitjar una pedreta era suficient per causar-li un gran dolor. Per això, sempre anava calçat amb unes botes de ferro que protegien la seva debilitat. Rotllà, cansat de no perdre mai cap combat, va acceptar amb emoció enfrontar-se a un rival de la seva talla i tot seguit es va dirigir cap als Pirineus. Els dos gegants es van trobar en un punt entre muntanyes. Allà, cara a cara, van arribar a un acord. Per evitar més sang vessada, ho resoldrien tot a un duel entre ells. El combat va començar i de seguida van poder comprovar les seves forces. Tots dos van arribar a la conclusió de que allò no seria gens fàcil. Els dos cabdills tenien la mateixa força, el mateix enginy i la mateixa traça lluitant. És més, la seva pell era tan dura que tots dos eren invulnerables als atacs contraris. Rotllà, que confiava en la seva massa i la seva espasa llegendària, estava frustrat. El duel es va anar allargant, els dies passaven i només paraven de lluitar quan es feia fosc. A les nits, aprofitaven per alimentar-se i descansar. I curiosament, durant aquestes treves, els dos gegants reien i conversaven com si fossin amics de tota la vida. Però quan sortia el sol, el panorama canviava radicalment. Esmolaven les armes i reprenien el combat amb tota la violència. Cada dia que passava, estaven una mica més cansats. Rotllà, que era desconfiat de mena, havia de dormir dret per evitar que Ferragut aprofités l'ocasió per treure-li les botes de ferro per atacar-li el punt feble. Però tenia por que això el debilités a la llarga, sobretot veient que el seu contrincant dormia còmodament al seu jaç. A la setena nit, en un acte deshonrós, en Rotllà, vilment, va començar a escorcollar el cos del sarraí. A l'altura del melic va trobar una llosa gruixuda sota la roba. Allò no podia ser d'una altra manera. Aquella llosa protegia el punt feble. Amb molt de compte, sense despertar-lo, li va prendre aquella roca i amb tota la força la va llançar muntanyes enllà. L'endemà es van llevar. En Ferragut no va notar res d'estrany. Un cop tots dos estaven preparats, van continuar la lluita. Poc després, en Rotllà va aprofitar un instant de distracció per clavar la seva espasa al melic d'en Ferragut. L'estocada era letal i el duel ja estava decidit. El gegant sarraí es va adonar de la mala passada del seu contrincant. Indignat, sense poder moure's, es va anar apagant de mica en mica i finalment va morir. D'aquesta manera, segons la llegenda, és com va començar la conquesta per part dels cristians del territori que avui anomenem Catalunya. Ei, espereu, que això encara no està. Es diu que Rotllà va enterrar el cos sense vida del seu rival en aquest cim. Llavors, damunt la sepultura, hi va construir un dolmen, que, després, durant segles, alguns la farien servir per protegir-se de les inclemències del temps. Ara, avui dia, aquest dolmen ja no hi és. De fet, hi ha una altra llegenda que n'explica la seva destrucció. Un estranger misteriós va demanar a un pastor de la zona si el podia guiar a la fossa del gegant. Un cop allà, l'estranger va treure un llibre antic i va dir uns quants sortilegis. Llavors, per art de màgia, de les roques que formaven el dolmen, en van començar a rajar pèsols, mongetes i faves. Els dos homes van omplir els seus sarrons i un cop plens es van dir adéu. El pastor, un cop a casa,
va obrir el sarró i estava ple de monedes d'or. L'endemà ho va explicar als seus veïns. Van anar al dolmen i amb pics i pales van destrossar-lo intentant trobar el tresor. En fi, pel que fa històricament, Rotllà va ser un personatge real. Era un comandant franc que va morir a la famosa batalla de Roncesvalles allà al segle VIII. D'ell se n'ha fet un bon grapat de llegendes per tota Europa i sovint se'l descriu com un gegant. Gairebé sempre se'l glorifica, però curiosament aquí a Catalunya té algunes llegendes que des del punt de vista actual el deixen com un personatge bastant execrable, com per exemple la que us acabo d'explicar. Si el canal continua i va creixent, ja us avanço que segurament tornarà a aparèixer. Com a curiositat, us diré que hi ha una versió de la llegenda en què, en canvi del gegant Rotllà, tenim el comte Guifré el Pilós, i en canvi de Ferragut, el gegant sarraí se l'anomena Jadur. I ja està, crec que no em deixo res. Sí, com us he dit abans, penseu que a partir d'ara, a la descripció dels vídeos, hi haurà un enllaç a Wikiloc si la llegenda ho requereix. Així podreu visitar els llocs llegendaris dels vídeos. I això també va per a alguns dels vídeos anteriors. Així que jo de vosaltres hi faria una ullada. Doncs vinga, si us ha agradat el vídeo, foteu-li like, compartiu, que sempre ajuda, i si us subscriviu ja seria l'hòstia. Doncs això seria tot. Apa gent, adeu-siau.